Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bon migdia, Girona. Gràcies a tots. I sí, junts podem fer grans coses. Això és el que creiem nosaltres. Fa 2 anys estàvem aquí assentats, vam venir, ens van convidar del fòrum i teníem idees, teníem ganes. L'Aureli, crec que estàs per allà, el Bernat, 3 amics de la infància, vam dir, va, tenim ganes de muntar alguna cosa, ens van convidar al fòrum, venim a veure, a impulsar-nos, i així va ser. Vam agafar energia, vam canalitzar-ho. L'any passat també estàvem aquí, estàvem escoltant un noi que deia que plantar arbres podia salvar el món, un altre que amb l'aigua també podies aconseguir redistribuir-la i aconseguir una justícia, i ja teníem el projecte llest, és a dir, fa 2 mesos que l'havíem creat i ja estàvem treballant-hi. I aquí vam fer contactes, aquí vam renovar l'impuls del fòrum i va ser també molt positiu pel projecte. L'any que ve espero jo estar assentat i algú de vosaltres presentant, que més tranquil segur que ho estic. Llavors, què vam fer? Novembre de 2011. Vàrem fundar, l'Aureli, el Bernat i jo, una ONG, l'Associació Catalana d'Enginyers per al Desenvolupament, que el que fèiem era volíem ajudar ONGs a fer projectes d'enginyeria i a buscar el finançament. Què va passar? Parcialment vam fracassar, vam fer molts projectes i no es van dur a terme perquè no teníem les opcions de finançar-lo. Llavors vam dir, ostres, hem de fer alguna cosa per poder ajudar aquests projectes, aquestes ONGs, que en un moment com l'actual, una crisi, una davallada de les subvencions, ajudes públiques, hem de poder fer-hi alguna cosa. Vèiem el crowdfunding, amb una brillant iniciativa, Jonas, felicitats, Converkami, vèiem que era una tendència a l'alça, vèiem que també les empreses, algunes estan socialment compromeses i podien aportar-hi quelcom, vèiem que la gent també demanava una transparència, volia vincular-se amb els projectes de forma més directa, saber on anaven els seus diners. I amb tot això vam fundar Volco, que és una plataforma de micromecenatge centrada només en projectes de cooperació, solidaris, amb alguna particularitat. L'hem enfocat a nivell global, tenim projectes a diferents països, tenim donants a diferents països i esperem que molts més que en tindrem. Tenim també un canvi en el model de negoci, és a dir, nosaltres afegim persones i empreses per finançar projectes. D'aquesta manera, nosaltres no ens quedem absolutament res de les donacions que es fan a través de Volco, tota donació va íntegrament al projecte, o sigui, tot euro que algú dona va al projecte, i d'on sí que ens financem és de les empreses a les que oferim un servei. Parèntesi comercial, sé que hi ha alguna empresa per aquí, després fem un cafetó i parlem. Tanco parèntesi. I llavors, així podem dur a terme, per tant, creant sinergies entre empreses, persones, ONGs i institucions, junts, finançar aquests projectes. Projectes com un banc d'aigua a Etiòpia, unes cooperatives de cafè a Nicaragua, energia renovable a l'Índia, a un hospital també al Senegal, a un tancat per un cultiu a Níger per erradicar una malaltia, també lligat amb el que l'Oriol va guanyar el premi i ens explicava, el Noma, que està afectant el Níger, projectes molt diversos, també aquí, també beques menjador, també tenim tots aquests projectes i més que també en tindrem. I, per tant, nosaltres el que volem fer és no només aconseguir els diners, per tant, no només un model de micromecenatge tradicional, sinó després fer un seguiment juntament amb l'ONG per poder donar una transparència a tothom, el donant, veure on han anat els diners, veure una memòria tècnica, una memòria econòmica, fotos, vídeos, poder en alguns casos visitar el projecte perquè tothom es pugui vincular directament amb la cooperació i amb un projecte concret, acostar persones a projectes. Nosaltres ara ja la vam obrir a principis d'aquest any. Avui estava mirant abans, en tenim un projecte que està al 93-94% i seria un èxit si poguéssim tancar-lo avui. També seria un èxit més del Fòrum Impulsa, el primer projecte finançat a Volco, el mateix dia del fòrum, també seria interessant. És un missatge subliminal. I llavors, això lligat amb el fet d'emprendre, ja hem vist molts missatges, no en diré més, senzillament Mario Benedetti, el poeta i escriptor uruguaià, deia, respecte a la crisi que estem vivint, deia: quan teníem totes les respostes, ens han canviat totes les preguntes. Per mi, senzillament, un emprenedor, sigui l'àmbit que sigui, tingui l'edat que tingui, senzillament és algú que busca noves respostes a preguntes existents i també noves. Pot fer-ho millor o pitjor, però el que busca és respostes, sobretot. Fa preguntes i busca respostes. Res més, només convidar-vos a totes i a tots a formar part de la comunitat Volco, que ens ajudeu a fer-la més gran. Per tant, si podeu visitar volco.com, us registreu, doneu a conèixer, si podeu, qui pugui, una donació, i junts podem fer grans coses. Moltes gràcies, salut i endavant.